A l'institut estudiem en català. Anem al pati i juguem en català. Ballem en català. Jo escolto música en català. Nosaltres cantem a la dutxa en català. Nosaltres viatgem En català. Jo produeixo música en català. Resolem problemes de matemàtiques En català. Avui és surt, no? Nosaltres sortim de festa en català. Nosaltres llegim llibres en català. M'enamoro en Català. Jo miro la tele en català. Nosaltres configurem. Els dispositius En català. Nosaltres mirem pel·lícules en català. Nosaltres fem esport en català. Nosaltres intentem lligar en català. Els teus ulls blau cel són més bonics que una estat. Jo faig cine en català. Jo jugo a videojocs en català. I jo comento les jugades en català. Jo vaig a córrer. En català. Canvi de color. juguem a cartes en català. Parlem Amb els amics? En català. Quan faig sessions, les faig en català. Nosaltres diem el temps en català. Capsigrany. Carallot! Mocosa. Tanoca! Nosaltres discutim en català. Nosaltres ens maquillem en català. Entrenem a futbol en català. Passem-la. Jo a casa parlo en romanès, però cada dia els meus pares els ensenyo una nova paraula en català. Nosaltres cantem En català. Jo sóc músic de carrer, oi, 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 oi. Escoltem Música. en català. Nosaltres fem castells en català. Piqui amunt! Nosaltres, quan anem a comprar, parlem en català. A la panxa. A mi fa mal el cap. A la consulta, sempre en català. Fem un birrial, però en català. A les xarxes, la terminologia en català. Quan juguem a la Play, parlem en català.